animar-vos també a participar en política, d'acord amb les vostres idees, que heu expressat aquí amb bastanta claredat. Abans, i aquí, a la sessió, molts de vosaltres haveu parlat de la política com a problema i ens heu demanat una dignificació de la política. Doncs bé, ho hem de fer, i ho heu de fer vosaltres, participant-hi, regenerant-la. Conscients també que no hi ha professió més noble, com deien els clàssics, com deien els grecs. Perquè la política pot perjudicar molt, a través de la política es pot perjudicar molta gent, però també es pot fer molt de bé, també es pot contribuir clarament al bé comú. I jo us animo a participar-hi amb sentit crític. Sou joves, sou rebels, doncs us encoratjo també a apropar-vos i transformar la realitat amb sentit crític, també posant en dubte el que és políticament correcte, el discurs dominant. Doncs endavant, a lluitar pels vostres ideals, sabent que en un món civilitzat la forma de solucionar els problemes és la política. Visca Catalunya i viva Espanya!